Avui el calendari cívic té assenyalada la jornada com el Dia Internacional, Dia Mundial contra la fibrosi quística, el Dia Internacional de l'Alfabetització i el Dia del Cooperant. Segurament hi haurà algú que pensarà que amb aquestes qualificacions el món va cap a un punt de més llibertat, de més solidaritat i de més responsabilitat, però ens convé aplicar més capacitat per escoltar-nos, més diàleg. La veritat és que sí que ens convé deixar com a qualificar el futur com a un futur negre, perquè si som realistes, el futur està molt bé, el futur és superb, el futur és desconegut, perquè estic persuadit que la generació que arriba aprendrà aviat a programar el clima, a passejar per una vida diferent. Encara disposem de recursos considerables i el nostre cervell encara no ha fet tot el que podia fer i s'ha de coincidir a dir que l'espècie humana és una espècie jove i amb una gran capacitat d'adaptar-se, segurament amb massa capacitat d'adaptar-se.